l'statu quo. Implica presentar-te al món d'una altra manera, com a català. Explica existir. Explica que a partir d'ara comences a participar a les Olimpíades. Aquí l'únic problema... Implica que a partir d'ara els teus impostos es queden al teu país i pots gestionar els teus propis recursos. Implica que a l'aeroport de Bata decidim nosaltres quins vols intercontinentals fem i no ho decideix AENA i per tant no se'n fa cap. Implica uns canvis en la vida quotidiana substancials que promouen la participació política. Crec que la Montserrat Rivera no pensa el mateix absolutament. És una intoxicació brutal. No hi ha hub a Barcelona perquè Barcelona no té demanda suficient per ser hub. És igual que sigui la mare del Tano. N'hi ha 30 tractats internacionals. Això és una mentida com un cabàs. 30 tractats internacionals. 30 tractats internacionals signats per l'estat espanyol que imposa l'ús exclusiu de l'aeroport de Madrid per anar al Japó, al Perú, a Miami. L'avió que va a Nova York està buit. L'avió de Nova York no està inclòs en aquests tractats. M'és igual. 30 tractats. 30. No està inclòs. 30 tractats en els quals se diu solament els vols que surtin i vagin des de la Índia, des del Japó, des de Mèxic, des de Miami i San Juan de Puerto Rico. No poden fer servir més que l'aeroport de Madrid. Sí que expliquen vostès si això no és estar sota Espanya. Això no és cert, és que és una intoxicació absoluta. Que n'hi ha 30 tractats? M'és igual, n'hi ha 170 països al món, pots anar on vulguis. Una petita pregunta. Digui, senyor Saez. No anem perquè no ve ningú. Molt bé, o sigui, sí, ja sé d'això del hub, però és que en realitat hubs en realitat poden ser el París, Frankfurt i Amsterdam d'alguna manera, i Londres. No, i Heathrow no és. Punto. Ah, i Heathrow també. Heathrow, sí. O sigui, Londres, París, ni Frankfurt, ni Amsterdam. És que no sé el que és això. No, el hub és una espècie d'embut on ajunten diferents vols de diferents llocs europeus per vols intercontinentals. És a dir, només poden ser 3 o 4 ciutats. Que no n'hagis de fer una escala. Un moment, és que la Pepita no ho sabia, m'ho han dit. Pepita, bona tarda. Deixa'm explicar-li una cosa sobre ella. Hola, és que vostè no sabia, el mateix que jo no sabia, que és això de hub, no sé com diuen aquí. Hub. Un moment, Saez, Pepita. Un moment, Pepita. Però, Pepita, un moment. Ara, comenci ara, sisplau. I per això no se la donaran mai a la vida. Perquè, miri, una vegada vam anar a Madrid, i ara és un moment, i vam anar amb un bar junt amb el meu marit i amb el meu pare, el seu fill. I estàvem parlant el català. I sap el que ens van dir els madrileños? Dicen, mira, los perros catalanes. Això ho vam sentir nosaltres. Bé, Pepita, vostè està dient... Pepita, gràcies per la seva trucada. La Pepita ens diu que mai Espanya ens donarà la independència. Aquesta és la conclusió que he arribat jo. No, és que la independència no es dona. És que això és absurd. No, amb això estic d'acord jo. Què és això de donar la independència? Anem cap a la Garriga. Àngels, bona tarda. Hola? Bona tarda. Hola, sóc jo? Sí, és vostè, Àngels, des de la Garriga. Sí, sóc jo. Mira, jo sóc neta, bisnetes de catalans de tota la vida i la veritat, jo això ho veig anys luz, aquesta independència, però anys luz, perquè primer de tot hi ha molts ciutadans que no són catalans, que no són arraigats i crec que si fan un referèndum, com estan dient, unes votacions on la gent pugui participar, crec que hi ha molta gent que diria que no. Primer, perquè potser per arrels que tenen. Jo, el que opinen, és factible tot el que diu la gent, però anys luz tenemos. Molt bé, gràcies per la seva trucada. Gràcies per la seva trucada. Tot i que recordo que a Lituània no es creien ni borratxos que podrien ser independents de Rússia fins que de cop i volta, per una sèrie de processos raros, d'un dia per l'altre es fan independents de Rússia. Lituània, Letònia, Estònia... Tenien un altre govern, no el que té Catalunya ara. Com és possible que Catalunya vagi cap a la independència amb el govern que té? És impossible, senyor Bertran, és impossible. I vostè... De moment el govern que té el pacte amb el Partit Popular a Madrid, que ja està bé. El govern actual no es planteja un referèndum d'independència. És veritat. Sí, una llei de referèndums. Sí, una llei de referèndums. Ara bé, tampoc ens assegura un altre govern que anem cap a un referèndum d'independència. Per tant, la nostra posició, ens sembla coherent, és el que ha de fer Esquerra Republicana a les properes eleccions és posar en el seu programa electoral que només pactarà amb aquells partits polítics disposats a convocar referèndums en aquest país i a donar-li el dret de decidir en aquest país. Perquè complir-ho és una altra cosa. I si cap altre partit està disposat a convocar referèndums, Esquerra el que ha de fer és defensar aquesta posició lloable i a més majoritària en el si de la societat catalana que vol decidir i defensar-ho des d'una posició responsable.
I per tant, el que cal és obrir, evidentment, un nou cicle polític en aquest país que posi el dret de decidir de la ciutadania de Catalunya al centre de l'agenda política. Senyor Bertran, si vostès, Esquerra Republicana de Catalunya, representen la independència de Catalunya, com és possible... No representem en exclusiva la independència. Ara mateix no representeu... Com és possible que quan hi ha eleccions no tinguin més vots, si són els que representen, i aquí aquesta tarda esteu dient que la gent catalana vol la independència? Com és que no tenen aquests vots? La meva opinió... Sí. Perquè, aviam, això no és una cosa científica, però la meva opinió és que precisament perquè en el centre de l'agenda política no hi ha aquesta qüestió, la gent quan va votar, vota per altres paràmetres. És a dir, vota des d'una sensibilitat ecologista o des d'una sensibilitat progressista o des d'una sensibilitat conservadora, vota per aspectes més conjunturals. Fins i tot per la persona. Fins i tot per la persona. Quan es posi al centre del debat polític aquesta qüestió i la gent tingui la percepció que quan va votar en unes eleccions realment està votant per obrir aquest procés polític, i això només es pot fer si aquest procés polític està inclòs en els programes electorals dels partits polítics que van a les eleccions, llavors és quan l'independentisme realment pot tenir una representació institucional. Però com pots plantejar el debat polític en raó d'una sola cosa? O sigui, aquí l'única cosa... Doncs aleshores ja està en el vostre programa. Però ja està en el vostre programa i de tota manera la gent no té la sensibilitat... Senyor Bertran, vostè creu que la societat catalana està madura per votar sí en un hipotètic referèndum d'independència? Això jo recordo fa molts anys que es deia que la societat catalana i espanyola no estava madura per la democràcia. A partir dels 18 anys, qualsevol persona... Home, prefereixo no comparar-me ni amb Lituània ni amb aquests que deien això. Jo prefereixo comparar-me amb Noruega, que no era independent al principi del segle XX. De Suècia, exacte. No ho era. Amb Finlàndia, que tampoc ho era. Amb Irlanda, que tampoc ho era. Amb Islàndia, que tampoc ho era. A principis del segle XX, no et sembla que a principis del segle XX fa molt de temps d'això? Però perdó, fa 50 anys Islàndia no era independent. Eslovàquia? Fa 50 anys. No, és que ells no llegeixin la premsa. O sigui, ells no obren els diaris aquests dies i veuen que si tenim que comparar-nos amb algú, és amb Extremadura, que per això ens diuen els diaris aquests dies que és on millor es viu. Anem cap a Barcelona. Antonio, bona tarda. Hola, buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Pues mira, aquí estamos viéndote, escuchándote y viendo... Bueno, está lloviendo ahí en Barcelona, ¿está lloviendo? Que están diciendo, porque, por ejemplo, ya son independientes. Yo soy partidario de que sean independientes, sí. Porque ya lo son. El señor Montilla cobra mucho más que el Zapatero. La policía local... como son los mozos de escuadra, es la policía que más cobra de toda Europa, ¿no? La tarjeta sanitaria no sirve en el resto de España. Y esto te puedo presentar un caso de que mi hija se fue a Galicia y no la lee, la banda magnética, no la lee. Antonio, se lo explico, lo sé, porque cuando voy de excursión con mis alumnos a Madrid, no me sirve la tarjeta. Quiero decir que tienen que llevar una autorización. Són ells que no l'accepten, que és diferent. Esto... Sí. No, és que l'altre dia ho discutíem a la Comissió de Salut. Evidentment que serveix. Però això pot passar un dia, Antonio, acabi, sisplau, Antonio. ¿Usted cree que Cataluña algún día será independiente? Pues mire, solo le voy a hacer una referencia. En la República, si lo saben, la República condenó al señor Companys a pena de muerte. Simplemente. No sé, gràcies per la seva... No sé, gràcies per la seva... Va condemnar a 30 anys per aixecament. No era ni per la independència ni va ser pena de mort. No, bueno, per la independència, com que no? Autodeterminar... Les masses feixistes han assolit el poder, això no és, i per tant nosaltres declarem la independència de l'estat català. No va ser així. Això no és així. No, el 6 d'octubre del 34 en absolut. El 34 no va passar això. No va passar això. Pues res, reescriurem la història demà passat. No, revisa la història. Entre altres coses perquè, a més, jo no he referit al que deia el senyor Bertran, és que, a veure, això són una qüestió de la mateixa manera que altres decisions. Una cosa és la gent que vota partits determinats en eleccions determinades, en funció del tema o dels temes que els resulten més importants en aquelles eleccions. Ara, n'hi ha d'altres decisions que són absolutament transversals. Per exemple, a Itàlia es va aprovar per referèndum quan governava la democràcia cristiana i va continuar governant la democràcia cristiana, que va demanar el no, i es va aprovar la despenalització de l'avortament i el divorci. El 13,5% dels votants del Partit Popular a Catalunya diuen sí a la independència. Demà parlarem de l'avortament, parlarem d'aquest vaixell que ha arribat a València.